avui a un acte que, o hauria de dir dos actes. Un és la presentació del poemari de Lluís Ferri, el que ha sigut durant molts anys jurat del nostre Premi de Poesia, Lluís Alpera, que tenim aquí, i he d'agrair-los a tota la seva família que no volien perdre este acte con el que la Fundació Paco Mollà vol agrair la seva implicació, el seu recorregut com a membre d'esta fundació, com a jurat dels premis, i agrair tot el que ha fet ell per el nostre poeta local, per Paco Mollà. Agrair també que participarà després al vicerector de Cultura de la Universitat d'Alacant, Carles Cortés, que també ens acompanya, als membres de la corporació municipal que també tenen a bé avui estar amb nosaltres, i sense la meva voluntat d'anar-me més enllà, crec que el que hem de fer és, no fa falta presentar, avui tenim, i precisament per la falta de Lluís Alpera, a dos dels jurats. En Carles és el tercer jurat dels Premis de Poesia en Valencià Paco Mollà d'enguany, i no fa falta presentar al professor Vicent Brotons, perquè crec que tots, com és de la casa, el coneguem, i ell va ser, com dic, el que va fer la presentació del llibre de Lluís. A veure, gràcies a totes i a tots per estar així en aquesta presentació. Gràcies a Lluís Ferri per haver comptat de nou amb mi per a presentar el llibre, i per suposat a l'Ajuntament per donar-nos cabuda en aquest acte que forma part, que enceta les 14 jornades literàries Paco Mollà en el 117 aniversari del naixement de Paco, exactament un mes de març com el que estem, el 2 de març. Parlaré una miqueta de l'autor. L'autor és un home del món de la poesia, però és moltes més coses, Lluís Ferri. Lluís Ferri és natural, nascut a Villena, viu a Villena, és mestre i psicopedagog del món del llenguatge en el sentit més ample. És un gran especialista en valencià, castellà i francès, com a especialista de llengües, però a més és un especialista en pedagogia terapèutica, audició i llenguatge, etc. Això l'ha convertit en un formador de mestres psicopedagogs en diversos àmbits, allà on se formen els mestres i els professors, en les universitats, impartint classes en màsters, en jornades, fent comunicacions en congressos, etc. No m'estendré en aquest camp, però vaja, té un currículum amplíssim que podríem dir que arrencar des dels inicis dels anys 80. En la guanjosa festa, que és presentar un llibre de poesia, sempre ho és, però encara té un plus afegit si és la primera vegada que la fem en relació a una obra concreta. I aquella ho era la primera vegada que presentaven en societat, efectivament, presentaven escrit sobre les dunes, el poema que ens ocupa avui, Lluís Ferri. El record d'aquella festa lírica és una miqueta agredolç, però ja explicaré per què. Tot passa perfecte. L'espai, tant la sala concreta com l'edifici, un edifici que és un autèntic focus cultural de la ciutat alacantina, gràcies al gran esforç que fa la Universitat d'Alacant, la gent que va assistir, un grup minoritari, què voleu que us diga, de la literatura, no? La literatura i sobretot la poesia, ho estàvem parlant en la porta, sempre són minoritaris. No tenim el glamour de Telecinco, per exemple. Era un grup minoritari, sí, però ho diré sense cap tipus de pudor. Era selecte, format per gent entesa, en poesia, inquieta culturalment, i també moltes bons i bones amigues. La música d'una petita virtuosa de l'oboè, Laia Alpera, que avui ens acompanya, posava el contrapunt artístic, i una taula de presentació de luxe on, si algú desentonava, això era servidors de vostès, perquè la resta eren potents veus líriques i crítiques. L'editor Antoni Bonet, l'autor Lluís Ferri, i aquí ve la nota trista, o almenys com a record, i el mestre amb majúscules, Lluís Alpera. I aquest nom, precisament, és el que aporta la part agra i trista, com ja dic, perquè avui Alpera, el meu amic, mestre i col·lega, ja no està entre nosaltres. Perquè el gran poeta i compromès dinamitzador cultural i líric del nostre Migjorn valencià és absent
d'un acte com aquest on se sentiria enormement feliç. Absent sí, però només físicament, perquè la seva memòria i les seues paraules estaran ben presents entre totes i tots nosaltres. De fet, estic convençut d'això, ara mateix Lluís Alpera ens mira i escolta, entremaliat i destre, com deia Salvat Papassé, des del Parnàs, on entre poetes com el nostre Paco Mollà o els seus admirats Cavafis i Estellers, i les inevitables muses, sempre les muses, dirà bonhomiós, irònic i divertit la seua de cada una o de cada un dels instants d'esta, esperem que també, bella nit lírica. Avui parlem d'un llibre que té, per tant, 4 mesos de vida en les llibreries i començarà parlant d'un lector, és a dir, jo, que com ja vaig dir aquella recordada nit a la cantina, sobretot se sent amic i admirador del bon poeta que és Lluís Ferri, que segueix sentint-se alegre i cofoll pel naixement d'aquella petita joia literària, però que continua pensant, no he variat molt el pensament, com llavors, que estic aquí més per la bondat infinita que l'autor desplega cap a mi, per la seva amistat de 40 anys, però poca broma, 40 anys d'amistat, que pels mèrits que tinc com a crític o com a refinat lector de versos. I sabrà per què ocupe este lloc d'honor. En tot cas, de veres, Lluís, moltes gràcies. A la ciutat de Petrer, em trobo com a casa, i especialment al Premi Paco Mollà, perquè, com ha dit Vicent, des de l'any 90 estic participant també com a membre del jurat. No voldria deixar tampoc d'esmentar a Juan Ramon García per la seva professionalitat, pel treball ben fet, per tindre totes les atencions que té, i a tot el personal que ha fet possible aquest acte. Vaig començar a llegir poesia de ben jove i ho vaig fer d'una forma espontània, natural, intuïtiva, i això em va fer descobrir tot un món que internament també em va generar la necessitat d'escriure-la, d'indagar aquest camí, d'explorar-lo, d'aprendre els recursos literaris, de, si se'm permet l'expressió, aprendre la tècnica del llenguatge poètic, per a poder gaudir, per a poder afrontar el repte de plasmar en uns versos tot un món d'impressions, tot un món de sensacions, gràcies al potencial evocador, a la força connotativa que té el llenguatge poètic, a la seva capacitat sensitiva, visual, plàstica, i sobretot també a la seva projecció social, perquè el poeta que està aïllat en el seu àmbit i que no interactua en el món realment no aporta res de significat a la societat. Per tant, s'ha fet menció a la dimensió, a la poesia social, i ahir em trobo perfectament identificat. Crec que la poesia és un instrument, és una arma carregada de futur, va dir el poeta. He escrit poesia com una necessitat vital, com un impuls. Ho he fet com una resposta directa a la realitat que m'envolta, però també he escrit per a reflexionar, per a fer introspecció, per a conrear i fer créixer el meu món interior. Escric sincerament, mullant la ploma al cor, des dels sentiments més purs, cercant la veritat i la bellesa. La poesia és per a mi una companya de vida, un espill on em mire i un espai creatiu on vesse tot el que sóc. El llibre que presentem, en realitat, és una crònica del meu existir, una metàfora del pas del temps i del caràcter efímer de la vida. Vull agrair a l'editorial Neopàtria el seu treball, la professionalitat, les atencions que ha tingut en mi, el bon treball editorial, perquè el llibre ha quedat molt ben editat, i sobretot el fet d'haver-me incorporat a la nòmina de poetes de la col·lecció Mare Nostrum. I com no, volia fer esment també, necessàriament, al meu amic Lluís Alpera. Hi ha una paraula que per a mi ha estat
determinant de la meva vida, des de ben menut, i que espere que m'acompanyi tota la vida mentre visca. És la paraula aprendre. Aquest poema es diu així, precisament. Aprendre. Mirar la mar, escoltar el cor de Nereu i aprendre de les ones la constància. Veure el silenci, la saviesa acumulada al ventre remot de la vida. Llegir els blaus, resistir les seues embestides, desxifrar la fondària i el misteri.